Càncer, per exemple, el tabac és un dels efectes principals del càncer de pulmó, dels factors principals de risc. Fer reflexionar els joves sobre els riscos de començar a fumar perquè així siguin ells mateixos els que decideixin no provar mai aquesta droga. És l'estratègia que segueix el taller de prevenció contra el tabac que organitza l'Associació Espanyola contra el Càncer, un dels 24 que es fan a 9 escoles de Barcelona. Durant una hora lectiva, la tècnica els dona informació veraç per trencar alguns mites del tabac i, sobretot, els fa participar. No, són ells que es trobaran aquestes circumstàncies i que, per exemple, estratègies per dir que no, les hauran de buscar en ells mateixos, no, no a les que les altres persones els hi diguin. Llavors, per això intento que participin molt i que tot es construeixi molt entorn del que ells ja saben i treballar doncs, sobre això, que ja en saben molt. Ah, però no passa res. No, tio, sisplau. Però només és provar-ho. Segons l'Organització Mundial de la Salut, el 40% dels càncers es podrien evitar adoptant unes pautes de comportament saludables. Per exemple, evitar que els joves comencin a fumar. Jo tinc familiars que fumen, que han fumat i ho han aconseguit deixar. I l'ambient de l'escola sí que es veu com al portal és una fumera. Bueno, els companys d'altres classes o veiem que fumen o familiars de casa també, llavors pues, notem l'olor i potser ens, com que ens entren ganes o al revés, no ens entren tant. El programa no només aborda la problemàtica del tabaquisme, perquè també hi ha tallers sobre hàbits alimentaris i prevenció de l'alcohol. En total hi participen 1.300 alumnes de la ciutat. Si és tan dolent, per què no està prohibit?